L'Ajuntament t'informa. Per fi he aprovat l'examen del carnet de conduir. A la vuitena, sóc un crac. Enhorabona! Si t'has de comprar un cotxe, recorda que en una ciutat sostenible com Barcelona pots optar per un d'elèctric i no contaminar. Elèctric? I si em quedo sense electricitat al mig de la ciutat? Impossible! Barcelona disposa de més de 300 punts de recàrrega. A més, et pots beneficiar d'avantatges especials si obtens la targeta de vehicle elèctric. Informa-te'n a bsn.cat/smartcity. Perfecte, doncs me'n compraré un d'elèctric, però suposo que abans hauré de provar l'examen pràctic. El que he provat a la vuitena era la teòrica. Smart City significa pensar en les persones, impulsar Barcelona.